detinguts al portal de rehabilitació. Bé, el repòs a vegades és necessari, però la immobilitat té conseqüències negatives tant pel nostre cos com per la nostra recuperació. La immobilitat pot tenir conseqüències a nivell de les nostres articulacions, produint rigideses articulars i, a més, produeix una falta de massa muscular i una pèrdua de força, que també afectarà la nostra musculatura respiratòria i entorpirà la nostra evolució. Per aquest motiu, ens hem de mantenir el més actius possibles i per això us proposem una sèrie d'exercicis que podeu anar fent amb nosaltres. Són una sèrie d'exercicis respiratoris, de braços i de cames, senzills. Si teniu qualsevol dubte, consulteu amb el vostre equip assistencial.